Anem a per en Cauen? Sí. Anem a per en Cauen. Per en Cauen! Per en Cauen. T'imagines que un dia Podem canviar-ho. el canvia l'àudio Sí. i és un per en Per on Cauen. I això un altre sonido. Un trobo. Estaria... Cauen. Ahí Està, ho hem après, Un dia voldrem fer-ho i si ho canvi el veurem. Pues bé, senyoret, joguines sexuals. Sí. Han deixat de vibrar. Què fem en elles? Han comentat per part d'un ajuntament que Castelló de la exacte, que aquells jogues sexuals que es deixen de funcionar, que s'han de tirar. Pues com? Pues com si fora un electrodomèstic. Claro. Perquè està el microondes, està la cafetera i després... El Satisfyer. Exacte. N'hi ha varios. Fonamental. Nevera, calentador, micrones, Satisfyer. L'altre dia uno em feia gràcia perquè en TikTok va dir que el tamaño no importa. Vale, tú tienes 20 euros y ves un consolador de 5 centímetros y el otro 25. Al mismo precio. ¿Cuál compras? Ahí ho va deixar clar. Va deixar clar. El tamaño sí que importa. Però bé, però això estem parlant de bueno, no, que un consolador també pot vibrar. No és només el Satisfyer. Clar. Clar, no tireu tampoc... Clar, no tireu a... Xicones, xics, tots, no tireu el vibrador tampoc al... Clar, és un poquet tot. O sigui que han tret el Satisfyer. És tot el que vibra. Clar. Tot el que vibra. Hasta els mandos de la Play. També. Tot això també s'ha de tirar al seu lloc. I ara equivocaste. I, sobretot, per si acas fan la prova, podeu tirar-los nets. Perquè així, fora de que si algú va a intentar provar-ho, si funciona... Així està, guia completa per a reciclar en casa. En quin contenedor va cada cosa. Clar. Saps? Perquè encara hi ha gent que... Hòstia, el contenedor verd que va. Poden fer unes etiquetes, poden posar cartró, paper, orgànic, Satisfyer, pilas i altres mandos. I nines hinchables. Totes ahí. Ah? Sí. Sí que es poden fer moltes coses. Quin aparatet, com ha revolucionat tot, Ja, és xicotet, pots amagar-lo en qualsevol lloc, por tindre-lo en un bolso, Clar. i després te'l traus, te n'entres al bàtic i... Poden anar a la faena en ell Clar. i diu, voy al baño un moment. Lo malo és si senten el... I dius, què estàs fent? Estic llamant les dents. Estic així, netejant-me les dents. No. Ja te les deus a les 10:30 en la faena. Algo raro. Si encara no s'ha anat a esmorzar. Algo raro estàs fent per ahí. Sí, i bueno... Bueno, és important que la gent tingui en compte això, que també és un electrodomèstic més. I enllacem. Enllacem en un altre tema.